Al Movim de València es poden veure des d'avui les propostes més actuals en disseny internacional gràcies a l'exposició Nou disseny a França d'influència Deco. 5 dissenyadors gràfics francesos exposen en aquest espai les últimes tendències en disseny Art Deco. La mostra s'emmarca dins de la València Design Week, una iniciativa que pretén acostar el disseny al públic amb diferents activitats fins al 22 de setembre.